I ara anem fins a Tarragona, de nou, per parlar de teatre. Avui entrevistem l'Eva Vives, coordinadora i docent de l'Aula d'Arts Escèniques de la Cooperativa Obrera Tarraconense. Avui amb ella parlarem de l'oferta de cursos i monogràfics que oferiran aquest 2023. Benvinguda a Carrer Major, Eva. Moltes gràcies. Encantada de ser aquí, Gemma. Popularment, no sé si la cooperativa es coneix com la COT. Sí. Sí, sí. Jo, per exemple, que sóc de Valls i fa ara molts anys que treballo a la cooperativa, sí, sempre és la COT o el Teatre Magatzem i aleshores quan ho juntem és la Cooperativa Obrera i a vegades ens hem de resituar una miqueta. Exacte. Bé, he fet cerca, m'ha apassionat tant l'oferta com l'edifici, com la filosofia. Diu que sou més que una cooperativa perquè, a més, teniu una trajectòria centenària que des del 1904, és a dir, ja són 118 anys, no, de la cooperativa. Sí, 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 són molts anys i a més tenim la sort que conservem l'espai, és un espai centenari, el teatre ha sigut renovat, les sales també, però tot el que és l'edifici manté l'estructura originària, la part exterior, que és realment val la pena passar-hi pel carrer i veure-la. I gràcies també a aquest poder aguantar aquest espai, no? Segurament s'ha continuat també la filosofia aquesta de cooperativisme, a nivell cultural, que es va iniciar doncs, a primers de segle. Mm-hmm. És un edifici modernista. Explica'ns-lo una mica, els que encara no hi hem vingut a treure el nas. Ostres, no sóc experta en això, però sí, com a edifici modernista està molt, diguéssim, poc valorat o poc conegut a la ciutat de Tarragona i és una de les línies mm-hmm. que volem començar a treballar també. Perquè coneixem, diguéssim, molt Gaudí a Reus i potser hi ha altres arquitectes que, diguéssim, que segueixen la seva línia i que no són coneguts. A nivell estructural hi ha tot el que són la part exterior amb els balcons, que es conserva perfectament, aquesta part modernista. I, de fet, ara una manera de posar-ho en valor ha sigut fa un any, si no m'equivoco, que va ser el centenari, es van fer ja també unes il·lustracions modernes, mm-hmm. però amb fotos de primers de segle. L'espai interiorment conserva doncs, tot el que és l'escalinata, actualitzada amb un ascensor perquè pugui ser assequible a tothom, però també el que són l'espai dels passadissos, dels finestrals, que es conserva perfectament doncs, com estava a primers de segle. Uh-huh. Has comentat abans el Teatre al Magatzem. Això, hi ha diversos espais, no? A la part baixa de l'edifici, com la Sala Núria del Clos, el Bar La Cantonada, no? Explica'ns què hi trobem. A part de, ara ja entrarem en matèria amb tots aquests monogràfics, però per saber una miqueta quins espais que també hi ha disponibles, em sembla, no? Per llogar-los. Sí, tot el que és el primer pis, com la part baixa, que és la que tu comentaves, són espais que estan oberts, diguéssim, a totes les associacions o a gent en general que necessiti fer un lloguer mensual o un lloguer per fer algun taller específic. I a baix hi ha el Bar de la Cantonada, que és un bar molt conegut, perquè a més té molta activitat cultural i sempre l'ha tingut. I després hi ha la Sala Núria del Clos, que és una sala on actualment tenim l'aula de teatre, que és una sala que ens serveix tant d'assajos a nivell doncs, de dansa, de teatre o a vegades per les mateixes companyies que venen a actuar. I l'espai del teatre, que és l'espai que, diguéssim, ens recull els dos carrers, ens fa de cantonera i els artistes entrarien per un carrer i el públic per un altre, que també és bonic que ens trobem dins, no? A dins de l'espai escènic. Mm-hmm. Has comentat doncs, aquesta aula de teatre. Tu ets diplomada en art dramàtic pel Col·legi del Teatre de Barcelona. I sabem doncs, que tens una àmplia experiència dinamitzant cursos i tallers dirigits. De fet, ets la docent no?, de l'aula de teatre dels joves, també. Sí, sí, sí. Jo fa, deu fer més de 5 o 6 anys que estic ja a la COT, a l'aula de teatre, fent classes. M'he mogut per tota la província. Fa més de 10 anys que faig classes de teatre extraescolar, tant com això, no?, amb grups, diguéssim, com amb aules de teatre com és la COT o més, diguéssim, escolar. I, doncs sí, aquest any hem agafat tota la coordinació, l'he agafat jo, hem agafat els joves, els infants, tenim grups de 4 fins a 18 anys i, a més, aquest any els joves, diguéssim, que estem impulsant que els grups agafin molta força i puguem anar a la mostra de teatre jove, que és una mostra molt important aquí a la ciutat de Tarragona i també, doncs, això, no?, que agafin el valor que té fet teatre com a jove i després puguin, qui sap, si crear una companyia com moltes altres que hi ha a la ciutat de Tarragona i que són molt importants com a teatre jove.
Quan es dona aquesta cita de la mostra de teatre jove? La mostra de teatre jove és de primavera fins a final de curs, més o menys. Crec que les dates d'aquest any potser comencen l'abril-març, estan encara per acabar de tancar fins al juny. I aleshores, cada setmana hi ha una o dues companyies que presenten els seus muntatges. Hi ha companyies d'estudiants, com serien els nostres o altres instituts, i després companyies que porten doncs, més de 10 anys com a companyia jove de Tarragona. A més, un dels teus valors és que t'agrada aprendre a fer teatre a través del joc i el treball en equip. Això és com un dels valors importants, no? Sí, al final treballem amb nens i nenes que no sabem si es voldran dedicar a això i no hi ha cap necessitat que s'hi vulguin dedicar. Aleshores, al final el teatre és una eina perquè ells a nivell social, a nivell personal, a nivell emocional es desenvolupin i a partir d'aquí doncs, el joc és la base i que puguin fer cohesió, que tinguin un espai de confiança, que puguin exposar-se, que puguin provar coses sense ser jutjats, crec que és molt important. I també això perquè al final els ajudarà, no? Sempre els dic, vosaltres el teatre ara el fem aquí, farem una mostra pels pares, pels familiars, però després l'heu de poder aplicar a una entrevista de feina quan sigueu més grans o en una presentació a l'institut. Per tant, al final ens ha de servir per moltes coses del nostre dia a dia, no per un tema professional. I tant que sí. I així ho veiem en aquests monogràfics que teniu a l'aula de teatre, no? Que seran durant el primer semestre del 2023, amb 6 masterclass. Entrem en matèria perquè hi ha molta teca, gent molt top a nivell estatal fins i tot. Comencem. Teníem moltes ganes d'obrir aquesta línia perquè tenim, com has comentat, un espai fantàstic. El teatre és un espai recollit, que és un teatre petit, però que queda molt recollit i tothom que hi ha estat està molt content i ens diu, no?, que és molt mono, que és un lloc on estàs molt, molt a gust i poder-lo utilitzar per formació. I per formació, però, oberta a tots els públics. És a dir, no és una formació que anem a portar professionals que ens vinguin a ensenyar una cosa que haguem d'aplicar, com deia abans, professionalment. No. Jo puc passar un cap de setmana perquè a mi més o menys m'interessa el teatre a nivell d'aficionat o no ho he provat mai, però tinc ganes d'anar, com diria el Guillem Alba, a fer el pallasso. Mhm. Llavors, doncs, això, trobem la primera masterclass, no?, serà el gener. Una masterclass de clown. Sí, el que hem fet és, de moment, fer com dues temàtiques, una que es vindria a moure tot el tema clown i pallasso i l'altra després de text. I llavors, com tu deies, hi ha el Guillem Albà al gener, que sí, ell treballa tot el que és el clown, per dir-ho d'alguna manera més modern, no tant el pallasso clàssic, i que ens proposa doncs, passar unes hores divertides exposant-nos, trobant el nostre clown interior i a veure què ens fa gràcia i com podem fer gràcia, també. A més, la majoria d'aquestes masterclass, o totes, he mirat que són 8 hores. En aquest cas, per exemple, seria el 21 i el 22 de gener. I aquest noi, per qui no el conegui, que jo tampoc soc una gran experta, però he vist que gairebé tots venen amb premis de darrere. I aquest doncs, Guillem Albà, Premi Max Direcció Escena del 2022. Per tant, és que és el que deia, porteu gent de molt de renom, no? Sí, la idea també era que no sempre s'ha d'anar potser cap a Barcelona o cap a la capital, no?, a formar-se, sinó que puguem tenir aquesta facilitat de portar noms importants, que a més estiguin actius en escena, que siguin premiats, però més que el premi en si, que estiguin actius en escena, que siguin valorats per la seva feina, que això ens dona unes garanties i que siguin bons docents, que també és important, no? I que els puguem tenir aquí, a casa, i obrir-ho a tota la província i que qualsevol persona de la província de Tarragona tingui aquesta facilitat de quilometratge per fer aquesta formació. I hem tingut la sort que han acceptat i que tenen ganes de venir. I sí, hem intentat que fos una formació de 8 hores perquè sigui una cosa on puguis començar a tastar aquesta disciplina sense que se'ns faci pesat i que sigui una formació molt llarga. I el tema dels premis, com tu deies, sí, el Guillem Albà té companyia pròpia, ha fet molts espectacles també a Fira Tàrrega, se n'ha estrenat algun, diguéssim, com a presentador i amb música. I després el premi que té ens demostra, no?, aquesta versatilitat que ell pot tenir perquè té un premi de Max de direcció escènica per la posada en escena de Canto jo i la muntanya balla.
La següent que vindrà serà al febrer, que és una ballenca coneguda per tot Catalunya com a mínim, que és la Pepa Plana. Aquest serà també un altre masterclass de pallassa. Sí, que vingui la Pepa Plana és fantàstic perquè, sí, és a nivell, jo crec que internacional, i a més ella rep aquest any, el 2022, el Premi Nacional de Circ, és a dir, ja li donen un premi a nivell nacional. A més, no, és una pallassa, hem apostat també o hem intentat apostar perquè hi hagués dones que a vegades ens descuiden, no? Ens autodescuidem a nosaltres mateixes i anem posant noms i ens adonem que no hi ha dones. I la Pepa Plana, entre altres, és pionera en la seva feina, però sobretot també en agrupar pallasses, no? Amb el Festival Internacional de Pallasses que va crear acompanyada de Tortell Poltrona, etcètera, etcètera. Mm. I crec que és important també tenir-la, a més, sent del Camp de Tarragona de Valls, en aquest cas. I tant. Després hi hauria també un tastet al març i després de performance, també, o sigui, al març hi haurà cabaret i després hi haurà performance a l'abril. Sí, mira, tenim el Roberto G. Alonso, que potser és menys conegut, però ell també fa direcció, ell és ballarí, i de fet al desembre el teniu a la Sala Trono de Tarragona. Per tant, és una oportunitat de dir anem a veure què fa i a veure si m'interessa que després, no?, em faci de professor. Té uns espectacles de transformisme que, diguéssim, que parlen de gènere com a secundari, però sí que té tota la vessant del gènere posat a escena amb treballar masculinitats i feminitats, que és molt interessant i que des d'una visió, diguéssim, entretinguda i divertida, pot ser interessant posar-se uns talons i mirar què passa si ens anem a fer cabaret, no? Després, a l'abril, tindríem la Juana Dolores, doncs, que aquesta noia doncs, ha sigut també Premi Amadeu Oller de Poesia, no?, amb la seva obra Bijuteria. Sí, la Juana Dolores és un descobriment, diguéssim que potser és coneguda per una franja d'edat més jove, però que sí, que és una noia que diu les coses com les pensa, estàs d'acord o no, i és molt directa, i en les seves posades en escena també. De fet, ara està a temporada alta estrenant un nou espectacle, que esperem també que funcioni molt bé, com el primer que va fer. I, a més, ha fet col·laboracions també a ràdios, com a RAC1, i la veritat és que és interessant, no, veure què pensa i, sobretot, com ho posa a escena de manera molt directa, sense filtres. També hi haurà lloc per la modernització dels clàssics amb la Marta Aran, això el 20 i el 21 de maig. Sí, la Marta Aran també potser és menys coneguda. Ella va començar com a actriu, després s'ha passat a la dramatúrgia. Té també un Premi Max de dramatúrgia de fa un parell o tres d'anys. I aquest any ha dirigit també una versió d'un Shakespeare, on aquí treballen molt el tema Queer i Queen, del Parking Shakespeare, una companyia que treballa a Barcelona. I que és molt interessant veure, no, com en un clàssic com pot ser Shakespeare, on ens pensem, no, que tot és molt espès, de sobte tot són llums i colors i músiques modernes i es parla de temes de molta actualitat com poden ser el que dèiem abans, no, el travestisme, però la filosofia queer o la filosofia queen i t'entra en temàtiques de gènere, amb les noves masculinitats i d'una manera molt lligada amb el text original de Shakespeare. I crec que pot ser una formació realment que ens sorprendrà moltíssim. I la darrera, ja per acabar, que ja som aquí a la rectíssima final, amb 30 segons, els monòlegs de Guillem Estadella. Guillem Estadella fa col·laboracions també a RAC1 i té un espectacle que es diu Quin Pollastre i tancarem després de la seva formació amb aquest espectacle. O sigui que és interessant que ens vingui a fer la formació i després gaudir de l'espectacle. Com ho fem per apuntar-nos? I quina web? On s'apunta la gent que digui, ostres, jo no me'n vull perdre cap? cooperativaobrera.cat, hi ha tota la informació, biografies, preus, etc. I allà es poden també contactar si hi ha qualsevol dubte. Doncs moltes gràcies, Eva Vives, coordinadora i docent de l'aula de teatre de la Cooperativa Obrera Tarraconense, la COT, que dèiem. Fantàstic, moltes gràcies per convidar-me. A reveure.